l'arca del mar. Aquest hivern diverses tortugues anaven felices pel mar. El fet que algunes persones no cuidaren el medi ambient va fer que quedaren ferides. Uns xiquets i xiquetes les van trobar a la voreta de mar. I sabeu com les van ajudar? Cridaren al 112 i preguntaren per l'equip de rescat de la Fundació de l'Oceanogràfic. Agafaren les tortugues i les van portar a l'arca del mar. Una vegada recuperades i gràcies a Miguel Rodilla i a l'Oceanogràfic va participar en el seu bateig a nomenar-les Amparo i Galdia. La seva tornada al mar va ser emocionant i molt especial. Bon viatge!